contra l'ictus és el manifest. Amb aquest manifest fem una crida a totes les institucions sanitàries, als col·legis professionals, a les entitats socials, empreses i a la ciutadania en general, per a donar suport actiu a les campanyes de sensibilització i educació sanitària sobre l'ictus, per a promoure la prevenció com a eina fonamental de la salut pública, per a millorar la resposta sanitària urgent i la continuïtat assistencial a través de la recerca i de la innovació, i finalment per assolir la inclusió social, implementar les mesures i actuacions que necessiten les persones afectades i les seves famílies. Superar l'impacte de l'ictus no és només un repte mèdic, és un repte social, comunitari i polític. És una missió col·lectiva que requereix unitat d'acció, lideratge institucional i compromís ciutadà. Per això, avui, des del Departament de Salut i des de la Fundació Ictus, conviden a totes les persones, entitats i organitzacions a adherir-se a aquest manifest, com a mostra d'un compromís ferm per a una Catalunya sensible, informada i decidida a actuar per salvar vides i per superar l'ictus.